Era l'himne de la nostra comunitat valenciana. Per ofrenar noves glòries a Espanya, tots a una veu, germans vingau, ja en el taller i en el camp remoregen, cantis d'amor, himnes de pau, noves glòries a Espanya, tots a una veu, germans vingau, ja en el taller i en el camp remoregen, cantis d'amor, himnes de pau. Passa la regió que avança en marxa triomfal, per a tu la vega envia la riquesa que atresora, i és la veu de l'aigua cantis d'alegria, acordat al ritme de guitarra mora. Paladins de l'art t'ofrenen ses victòries gegantines, i als teus peus sotana els jardins estenen un tapís de murta i de roses fines. Brinden fruites daurades, esparadissos de les riberes, pengen les arracades, baix les arcades de les palmeres, palmeres sona la veu amada i el potentíssim vibrant ressò, notes de nostra almada, canten les glòries de la regió. Valencians en peu al sense, que nostra veu la llum salude, Déu salve. Per ofrenar noves glòries a Espanya, tots a una veu, germans vingau, ja en el taller i en
peu, part de la estructura d'este monument oficial, l'últim en cremar. En esta nit de la cremar han desaparegut ja, s'han desfet, s'han derretit tots els 40 ninots que formaven part d'esta falla monumental que teníem així plantada, i la fallera major reben les felicitacions i els abraços i els ànims, sobretot. Els ànims, l'alcaldessa de Ciutat, la Rita Barberà, la felicitat, és una gran fallera major, lo està fent molt bé, lo ha fet molt bé, i ahir al seu costat també el president de la Generalitat, la Villa del Foc, la reina de les festes de Castelló. I en esta nit, el moment màgic, jo diria les paraules de Machado: Valencia de finas torres y suaves noches, ¿qué haré cuando mirarte no pueda? Ai, Julio, que bonic, que romàntic t'has posat. És que és una nit que és tan bonica, perquè en este moment, en este instant, en les cendres que estan ja ahí enmig de la plaça de l'Ajuntament, està la festa més gran del món de l'any que ve, les falles de València. Les falles del 2011 que comencen a néixer de les cendres de les falles del 2010. Unes falles que, tot i ser les falles de la crisi, Julio, podem dir que ho comentàvem adés amb el president de la Generalitat, se'ls ha pogut posar molt bona nota. Molt bona nota, i tinc que dir que ha sigut un any de molt bones falles. La prova està el que va costar al jurat dir l'ordre dels premis. Va ser històric. Crec que mai han tardat tant en donar el veredicte. Mai. I un any va ser el jurat especial i vam acabar a les 7 de la vesprada. I hi havia bones falles, però enguany eren molt bones falles. I també el que ha dit l'alcaldessa sobre la possibilitat que qualsevol falla d'especial, i no és per els diners, pugui obtindre el primer premi. I això és molt important, perquè això és un motiu, un incentiu molt important pels artistes, per desenvolupar la seva gran capacitat artística, la seva imaginació, la seva creativitat. És que s'ha trencat aquesta hegemonia que tenia fins ara Nou Campanar, i amb això s'ha demostrat que no per ser la falla més cara ni per ser la falla més gran s'ha d'aconseguir el primer premi. Qualsevol altra falla amb un pressupost més modest, de fet, Convent de Jerusalem tenia la meitat de pressupost que tenia Nou Campanar, també pot aconseguir ser la millor falla en este cas del 2010, de qualsevol altra. I tinc que dir una notícia igual que estava comentant Paco, de noms d'uns artistes d'una falla a una altra, que s'està trencant, sé que no tenia sentit. El pacte dice de un techo, 100.000 euros... Sí, de posar un tope de diners. Han dit, tenim que fer bones falles, siga com siga, i els artistes, inclús pot ser que estiguen germans que estiguen competint, com pot ser Miguel Santaeulàlia, com pot ser Pere Santaeulàlia, que anirà a Convent de Jerusalem, i això serà un motiu, un incentiu, com sempre ha passat, com ha passat sempre en aquesta rivalitat, sana rivalitat que ha sigut en les bandes de música, en les localitats de bandes de música, com ha sigut en les falles, com ha sigut també en el món de les fogueres o de les gallates, aquesta rivalitat per fer lo millor per la festa, per València, per la nostra cultura. I un altre debat que s'ha obert enguany ha sigut el de si es trasllada o no la festa al cap de setmana, perquè enguany ha caigut en divendres Sant Josep. Això ha fet que l'ocupació hostalera estiguera pràcticament al 100%, i torna aquest debat al carrer. És bo, volen, no volen traslladar la festa, caiga com caiga, al cap de setmana? Un debat que ja porta anys, i jo crec que continuarà també molts anys ahí en ese debat, però lo important és que la festa continua. La festa continua amb moltíssima força. El dimecres, el dijous, van fer demostracions fallers més arribar, i va arribar a veure la gran nit del foc que va disparar Vicent Cavaller. Este gran pirotècnic, enguany ja són els seus fills els que porten ja tota la responsabilitat. Ai, que imatge queda. És la imatge també màgica de la ciutat. Després de tant de soroll, després de tanta gent, pues se queda ja tranquil·la la ciutat. I va quedant-se també buit a poc el balcó de l'Ajuntament de València. Les autoritats comencen a abandonar este balcó de l'Ajuntament, que tota esta setmana i des del dia 1 de març ha estat presidit per l'alcaldessa de València, per les falleres majors que donaven aquest tret d'eixida per a la mascleta diària. Avui, des d'ací, han donat aquest tret d'eixida a la crema de la falla oficial.